En una altra ciutat de la província ragusana, a Mòdica, hi ha una de les pastisseries més prestigioses de tota l'illa, que prepara la xocolata amb un vell mètode. Els avantpassats del propietari, abans de tenir la botiga on ara fabriquen teules de xocolata ensucrada o amb espècies, anaven a fer antigament la xocolata casa per casa, una tradició que diuen que és d'origen català. Nella realtà di Agramunt abbiamo trovato... A la població d'Agramunt hem trobat documentat que hi havia el mateix ofici ambulant, que portava la pedra en un carro i anava a les diverses cases a fer el mateix tipus de xocolata. Les referències catalanes a Mòdica no són accidentals, ja que Pere I d'Aragó la va escollir com a capital de Sicília. Mòdica serà, doncs, l'última etapa del dia. El barroquisme dels seus monuments, com la impressionant escalinata de 250 graons de l'església de Sant Jordi, la convertiran al capvespre en un petit pessebre. Demà continuarem la visita a Sicília, però des del punt de vista de les tradicions. Bon dia.